Jo demà me'n vaig, jo. I què vol dir que demà te'n vas? Jo demà tinc el vol a les 8:30. I tot ho faré darrere hora, no m'havia dit res, hombre. A darrere hora? Ho sap fa 3 setmanes. I ara la segona temporada se va a casa per dir com ho farem, tu hi seràs almenys. Hombre, darrere la càmera, perdó. Però la càmera no, almenys a davant, t'ajudem un poc. A dur carro, perquè sempre deixem tot sol. No quedarà ningú. Que... Bé, jo confio en vosaltres. Confia. Sondage potser no arribarà, però No. bé, per tenir el programa jo crec que... I a la segona temporada tu no sortiràs. Jo no hi seré. I un primer dia. I demà a matí com ho farem per gravar? Jo què sé, quedam de matí, de l'hora que vulguis. Me cago en Déu, quina pernada. Quina hora vol quedar? Prest, que jo després tenc feines. Prec que són? Perquè jo prec són les 11. No, a les 9. A les 9. Vinga, a les 9. A les 9 m'ho anem allà. Vale. A les 8:30 t'enviaré un WhatsApp. Ah, sempre vinga. més Jo encara he de més amunt. Ah, mira. Bé, No te'n moixis, eh? No, me caig la cervesa amb el gel, vaig esperar dos. ja em coldereu. No. Aquí la segona temporada. Jo me caig la cervesa amb el gel. Au. Prou, Guilla. Vinga. Ja sóc. Bona Vinga, nit. rei. Adiós. Bon putatzó. Oh, quin ressecot. Ai. Cago en Déu. Fotent tots els trastos, me cago en Déu, me cago en Déu. Cristo. Mare de Déu. Ens roba això. Por carro y te van con sonrisas. Oye, cabrón. Cago en Déu, ponets. Menos mal que he quedat a les 9. Sap greu, tio, se m'ha liat un poc de vespre. Sí, no, ja ho veig, ja. Descordat, sense sabates. No t'ho contaré perquè no t'ho creuràs. Que m'han enviat avui de veure, jo no vaig veure. No m'interessa. Que he de gravar que tens feines. Vinga, me'l ponen ja, jo. Vinga, no paris. Fins a 30 segons. No. Això va com única, va. Fent que hi domem. Bueno, lots, i de net tornant aquí. Comença la segona temporada del Sofà de Casa Predina, aquí, a Ràdio Esplà, el vostre canal. Aquest bé, no, tu?